I ara no deixem del tot les festes de maig, perquè resulta que a Sant Anastasi no som la Badalona som l'única ciutat que té com a patró Sant Anastasi, en tenim una altra ciutat que és Lleida. Senyor. Miquel López, ja ho ha anunciat tot, pràcticament, però vaja. Sí, oi que sí? Sí. Lleida, què passa? Que Lleida, Sant Anastasi va néixer a Lleida, segons la llegenda, i va morir a Badalona, també, segons la llegenda. Però bé, qui ho sap tot de tot això, no m'ha hagut d'anar massa lluny, per deduir-ho, perquè aquí, en aquesta mateixa casa, l'hem trobat. És un senyor de Lleida, que aquí el tenim, la veu de Lleida, de fet. La veu de Lleida. Què tal? Sí. Molt bona tarda. Àlex Isó. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Què tal? Com esteu? Molt bé, i tu? Jo com a casa. Calorós, i fem publicitat d'una cosa que després parlarem. Això és insuportable, veu, que ho entendreu de seguida. Després ho explicarem. Però primer marxem fins a Lleida. I, si et sembla, Àlex, ens dones permís, anem fins a Lleida. I tant, viatgem cap a Lleida, vinga. Una hora i pico, vinga. Som-hi. Aquí estem a Lleida, ciutat, evidentment, capital de la província de Lleida. 140.000 habitants, amunt i avall, 212,3 quilòmetres quadrats i una ciutat que és més maca del que us podeu pensar. I és que ara, doncs sí. Veient una mica el que explicava l'Àlex, ho hem preparat una mica conjuntament, un ho ha fet ell i ho he mirat, i he quedat estupefacte, hi ha de tot. Sembla que no, perquè jo crec que és la gran desconeguda de Catalunya. Una mica, si em permeteu, quan jo vaig venir aquí a Badalona, també vaig tenir la mateixa sensació de que Badalona és com la gran desconeguda també d'aquí de l'àrea metropolitana, i un cop t'endinses i descobreixes tot el patrimoni que té, no? A Badalona, al punt del petroli, a Lleida, la Seu Vella no és l'únic que tenim, i ara farem un recorregut, i és impressionant, eh? Aquestes petites ciutats que semblen desconegudes tenen molta riquesa i aprenem molt, eh? I per què creus que hi ha aquest desconeixement? Perquè a Badalona tenim mala fama, en part perquè es publiquen molt males notícies sobre Badalona, no? En el cas de Lleida, és la capital de província, segurament, no sé si amb menys prestigi, però si féssim un rànquing de les menys visitades, no? o de les que menys coneixem, seria Lleida. És com una ciutat de pas, no? Que queda absorbida, no? Per la influència de Saragossa, Barcelona. És com una ciutat que la gent passa i diu, bueno, hem parat a Lleida a esmorzar, no? Però ja no t'hi quedes, no? Potser fas una volteta per la Seu Vella, o com aquí veiem, aquestes places tan maques que tenim, fins i tot bus turístic tenim, eh? Bus turístic, aquí ho veiem, i la gent va a visitar aquest meravellós monument que tenim. És la Seu Vella, no? La Seu Vella, que és el més conegut de Lleida. El més conegut, també, ben comunicats, tenim l'estació de Lleida Pirineus, l'AVE, al centre de la ciutat. Podem anar a Madrid, a Barcelona. Podem treballar a l'oficina turística de Lleida, Àlex. L'aeroport, que no ens ho oblidem, l'aeroport. L'aeroport, home. Una mica aeroport fantasma, que ara em volen reconvertir en una mena d'espai d'investigació aeroespacial, una mena de NASA catalana. Però bé, alguns avions aterren, sobretot quan és època d'esquí, venen alguns turistes del Regne Unit. Molt bé. Escolta, i llavors tot això que estem veient, o sigui, l'aeroport, l'AVE, tot això és nou, s'afegeix al que ja sabíem i ha millorat tot enormement. Ha millorat tot molt. Lleida ha fet un canvi importantíssim. També tenim espais naturals, com el que veiem ara, el Parc de la Mitjana, que seria com el nostre Central Park, per què no, podem dir. Bé, el vostre Calarnús, diguem-ho. El nostre Calarnús és molt gran. Però no és el centre, no? No, queda com una mica més als afores. Aquesta que veiem és l'entrada als Camps Elisis, que també és un entorn natural, un pulmó verd a la ciutat on podem agafar aire per desconnectar de la ciutat. I bé, com no. Els Camps Elisis. Els Camps Elisis. I la Seu Vella, mireu quines panoràmiques que tenim de la Seu Vella. Aquesta torre impressionant, de 60 metres d'alçada, amb aquestes campanes històriques. Com tenen nom. Tu me'ls recordaràs, Miquel. Sí, t'ho dic de seguida. Mira, una és la Silvestre. Més mal que som útils, perquè, escolta, a l'Àlex el podem deixar aquí, amb les imatges, sí, i se'l fa tota la secció. No fem falta per res. Mira, així que aporta alguna cosa. Marca les hores i la Mònica els quarts. Aquestes. I aquí no toquem ni quarts ni hores, de fet. No. I és tot una aventura, us ho recomano, si no una tallida i heu pujat al campanar. El claustre, sobretot, és el més impressionant d'aquest monument. És el claustre més gran de l'arquitectura gòtica d'aquí d'Europa. Destaca perquè és obert, no? Molts claustres són tancats, en aquest cas és obert, amb aquests finestrals espectaculars que donen a la ciutat i podem contemplar tota l'skyline, no? Doncs això, si aneu i voleu pujar al campanar, 238 graons. Ah, passa que a euros. Puja a peu. Heu de pujar 238 graons. I heu de fer una escala de cargol, així a Lleida ens agraden molt els cargols, tot va relacionat, i aleshores, doncs, pugeu,
que la recompensa és les vistes que trobareu. Escolta'm una cosa, el que ell no sap, però jo sí que més o menys ho intuïa, és que a Lleida hi ha l'eix comercial més llarg del sud d'Europa. L'eix comercial no és el carrer de Mar, el més llarg del sud d'Europa. Això es va dir en el seu moment. És el carrer Major, es diu carrer Major. No? Bueno, el carrer Major és una part, no? Sí, hi ha molts carrers. 3,5 quilòmetres d'eix comercial tenim a Lleida. Clar, hem de dir que tampoc tenim un centre comercial gran, com aquí podríeu tenir el Màgic, Badalona, o d'altres centres comercials. No n'hi ha cap. Com a ciutat, no. Hi ha un projecte que volem fer una gran zona comercial, però hi ha el temor de que aquest centre comercial que es vol ubicar als afores doncs perjudiqui l'eix comercial, que la gent se l'estima molt, tot i que també em dedica a anar perdent botigues, l'eix comercial. Com a carrer de Mar. La compra online ha fet molt mal. I saps què m'he comprat allà? Què? Tu? Sí, em vaig comprar una cosa, una placa d'aquelles per fer els cargols a la llauna. Home, els cargols a la llauna... Però què passa amb els cargols, Lleida? Què passa? Home, el plat estrella... Sí, però per què? Saps d'on ve aquesta tradició? Bé, suposo que tenim l'aplec del cargol, no? Aquesta gran festa ludicogastronòmica que tenim a... I mira, aquest pont que tenim, el de les guitarres, fins i tot recorda una mica les banyes del cargol. Sí? Ah? Mira, aquesta veient, això és l'aplec del cargol? L'aplec del cargol, sí, enguany 42a edició. Que riu-te tu de la fira d'abril, vull dir que aquí és una festa... Jo no he anat, però hi ha gent que ha anat i no ha sobreviscut. No, és que... Vull dir que es passa 3 dies després de ressaca. 3 dies. És una festassa absoluta, no? No era per menjar cargols. Sí, però clar, és tot el que va, no? La beguda, la festa, gresca i xirinola, eh? Atenció, perquè enguany, normalment l'aplec es fa cap a finals de maig, enguany s'ha endarrerit una mica el primer cap de setmana de juny degut a les eleccions municipals, perquè no coincideixi. Ah. Aleshores, xifres impactants, eh? Més de 16.000 collistes que es menjaran 12 tones de cargols, repartits en més d'un centenar de penyes. Enguany, rècord absolut de l'aplec del cargol es fa als Camps Elisis i, de fet, volen anar ampliant el recinte, cada cop les colles volen més espai. Tens una penya d'aquestes? No, jo no estic a cap penya, però vaig estar un any... Perquè ell és un exiliat. Sí, jo ja soc badalorí d'adopció. Perquè has d'estar, això és com la Fira d'Abril, has d'estar amb una penya per poder estar dins d'una caseta d'aquestes. Clar, per viure-la de prop has d'estar amb una penya, però sempre hi ha oferta gastronòmica també pels visitants. Clar, penseu que a Lleida es preveu cada any més de 200.000 visitants que venen a veure l'aplec del cargol i a gaudir de tastets de cargols. Bé, no només es fan cargols, la gent també fa fideuà, no sé, s'ho munten molt bé aquí, gambes, de tot, i sobretot gresca i molt de ball, aquí la gent fent les seves brases. Quan fa que vas venir de Lleida? Doncs mira, jo, vivint oficialment aquí a Badalona, un any i mig, ara farà el juny, i estic encantat, us ho he de dir. Badalona, Lleida, les grans desconegudes, però uns tresors per descobrir. Però escolta, un any i mig, però vinculat a Badalona. Vinculat a Badalona des de l'any 2017, treballant aquí, a Badalona Comunicació, i vivint un any i mig. I què us he de dir? A Lleida tenim el riu Segre, sí, perfecte. Aquí tenim el Besòs. Aquí tenim el Besòs, però tenim una platja, un passeig marítim. Mira, veus aquesta mora, no? Sí, aquesta mora no és de la seva terrassa. Moreno, badalonina 100%. Sí, oi? Dels passejos matinals pel passeig marítim. I també per la terrasseta s'ha d'aprofitar el sol. I escolta, el patró és Sant Anastasi, però vosaltres per Sant Anastasi no feu res, o sí? Sí, fem les festes de maig, i tant. Però no és la festa principal de Major de Lleida? Sí, és la festa major de Lleida, que era Sant Anastasi. És que jo... Però què pensa que ho fem, això? No, ja sabia que compartíem patró, però jo pensava que la festa de maig era com aquí la d'agost, que era com secundària. Les festes bones, que són l'aplec i tot això. Exacte. Però la festa major és aquesta. La festa major de Lleida en honor al patró Sant Anastasi. I Lleida i Badalona compartim patró. Després també estan les festes de la tardor en honor al copatró de Lleida. Però la gran és ara. La gran podríem dir que és ara, sí. Tu has sentit el que he dit? Sí, què he dit? El copatró, has sentit qui era? Copatró qui és? Sant Miquel. Sant Miquel, ah. Què et sembla? Que és ja la fira de Sant Miquel. Ara ja sabem per què no li va bé a Lleida. Importantíssima, no? Una fira importantíssima de maquinària agrícola i ben molt antiga, a més. De les més antigues de Catalunya, diria. I saps que actua per festes aquest any? Estàs al dia, no? Ah, estic super al dia. Qui actua? És que sempre estem connectats. Badalona i Lleida, tard o d'hora, sempre trobem el vincle. Edu Esteve, el badaloní Edu Esteve, actua també a Lleida. Puc creure? Home, clar.
Això està preparadíssim. Això, això és que sempre, sempre. Has influït tu, segur que has anat als de Comissió de Festes ja, has dit... Heu de fitxar l'Edu Esteve, no? Que és bo, és conegut. Bo. Per cert, aquest amor que té l'Àlex per Lleida, que vaja, que li surt pels poros, diguem-ne, no només es reflecteix amb els viatges que suposo que vas fent a la teva ciutat, sinó també amb això que estem veient ara, que és la veu de Lleida, que és tot un fenomen a les xarxes socials. Quants seguidors tens? Doncs si sumem TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, uns més de 130.000. Més de 130.000 seguidors. La principal plataforma és Instagram, on estem a punt d'arribar als 70.000. I aquí tu, diguem-ne, com estem veient, dones notícies del que passa a Lleida. Sí, notícies de proximitat del que passa a Lleida. Hi ha com dos vessants, no? La part de la veu News, que és on expliquem notícies d'actualitat, també la veu Ciutadana, on la gent m'envia doncs, queixes, denúncies que cal millorar la ciutat. És com una doble vessant, no? Informació, denúncia ciutadana i també entreteniment. I l'entreteniment també hi és present. I d'on ve això de és insuportable veu? Això és un lema? Perquè... Això és insuportable veu. Mira, jo us explico. Portem 10 anys... Bé, no sé per què parlo en plural, perquè sóc jo sol, però no sé... Nosaltres també ho fem, diem l'equip i som tres gats. Sí, l'equip i som quatre gats. En aquest cas, sóc jo sol. I bé, doncs porto 10 anys, jo estava al 2013, vaig acabar el grau de comunicació, m'avorria a casa, no tenia feina i vaig decidir iniciar això. Aquest any, vaig començar 2013-2023, una dècada, i vaig voler fer alguna cosa especial, ha estat crear aquestes samarretes, i les hem sortejat per Instagram, gràcies a la... I la gent ha participat, diguem-ne. Ha participat, sí, els directes d'Instagram, també la principal plataforma, i aquest és el lema doncs, que molta gent, quan m'envia les seves denúncies ciutadanes, deia, això és insuportable, veu, està totes les bosses d'escombraries fora dels contenidors, o hi ha moltes rates, que a Lleida hem tingut una... Ah, doncs com aquí, tenim més coincidències, no? Com aquí. Rates, paneroles... Com aquí, sí, com aquí. Sí. El que no tenim aquí és la veu de Badalona. És veritat. No és per res, ja, ja. Però... Ja tinc prou de feina, Miquel. Que més competència no ens cal. No, més competència no. L'Àlex deia que fa informació, també fa una mica d'entreteniment, i hem buscat un vídeo que a més també va ser molt popular en el seu moment, que té els seus anyets. Anem a veure'l. La boira, la boira Lleida cana és, nosaltres ens l'estimem, però d'altres no. La boira esborra la nostra ciutat. A veure, això va sortir a la PM i tot. Això va sortir a l'APM, sí, sí, va ser... I doncs què et passa? Els cargols no senten bé. Això són els efectes dels cargols. Els efectes dels cargols. Això és el que passa. I sempre he volgut fer alguna cançó, ho estic deixant, eh? Això ja... Home, no ho estàs deixant, perquè has penjat més d'una per Nadal. Sí. Has penjat una també del 2022. Sí, ara només ho faig per Nadal. És com la felicitació original, i com la boira sempre és el tema d'actualitat, que a Lleida tenim boira i no sé què, doncs això. I es pot aplicar aquest lema en aquest videoclip perquè l'autotune és insuportable d'aquest videoclip. I també els oients segur que ens estan maleint els ossos escoltant això. Què te vas a faltar de Lleida, Àlex? La boira doncs, no crec. O sí, o es troba a faltar la boira? La boira sempre està. Els amants de la boira, els haters... A veure, jo us seré sincer. Jo l'encant aquell d'un dia o dos de boira a Lleida, d'hivern, de Nadal, doncs sí, té el seu encant, però aquelles etapes que ens passem una setmana, 15 dies sense veure el sol, jo no hi ha qui ho aguanti. Jo, com a lleidatà, no ho suporto. Jo necessito veure el sol. Posar-te moreno. Posar-te moreno. A mi m'agrada molt vendre el sol i jo crec que tant de temps amb boira t'afecta els ànims i ho veus tot molt negre. I jo crec que... Per tant, ets més optimista des que estàs a Badalona. Sí, i tant. M'ha canviat la vida. Badalona em canvia la vida. Bé, Àlexis, moltes gràcies per aquesta empenta que li posa quan parles de la teva ciutat, que, malgrat la boira, veig que estàs enamoradíssim. Sí, és la terra, és casa. Es nota. I l'accent que no es perd, això és impossible. No, i tant. I no el perdis, no el perdis. No. Ho intentem mantenir, tot i que ho dissimulem una mica, també, però no s'ha de... Ara estàs dissimulant l'accent? No. Ah. Quan llegeixo textos ho intento barcelonitzar, però quan parlo em surt lleidatà. Això és innat. És inevitable. Hi ha una altra cosa que us uneix, que no sé si ho sabies. Que ell també fa per Nadal una cosa d'aquestes. Sí, és veritat. És veritat que ho fas, Carles. Sí, però jo no tinc 130.000, d'elles? No tinc 130.000. Bueno, bé, perquè no ho fas públic. Gràcies, Miquel, com sempre, per les grans aportacions que fas. 4 minuts, 2 quarts de 8. Fem